Aquest diumenge 10 de maig els protagonistes han estat els esportistes. Un any més s'ha celebrat la cursa de Sant Isidre, la 21a edició organitzada pels Corregaires de Cardedeu, el col·lectiu d'atletes de la vila. La cursa, que ha comptat amb 1.300 participants, ha donat el tret de sortir de les 10 del matí al pavelló municipal. Com des de fa 19 anys, els primers en sortir han estat els competidors amb cadira de rodes. A continuació han sortit la resta de corredors, entre els quals hi havia vinguts des d'altres municipis com Caldes de Montbui, Granollers o les Franqueses del Vallès. De fet, només el 20% dels inscrits han estat de Cardedeu. El circuit de 10 quilòmetres comptava amb trams rurals i d'altres d'urbans. És per això que ha estat necessària l'ajuda de voluntaris per controlar els carrers tallats i guiar els corredors durant tot el recorregut. En acabar la cursa, tots els participants els ha donat una aigua i un entrepà de botifarra per recuperar forces. A més, també comptaven amb el servei de fisioteràpia. Finalment, s'ha dut a terme l'entrega de premis a la pista descoberta del pavelló municipal d'esports. Enguany, Mercè Puigdueta ha estat una de les protagonistes principals. Ha aconseguit endur-se ni més ni menys que dos trofeus a casa. Amb les seves companyes ha guanyat el premi al primer equip femení en creuar la meta. A més, a mèrit individual s'han portat el de primera dona del general amb un temps de 41 minuts i 10 segons, superant el seu millor temps fins al moment. Que arribo la primera de totes les dones és el primer cop. Sí, sí, havia quedat primera per categoria altres vegades, però, clar, primera de tallar la cinta, pues no, que m'ha fet molta il·lusió, a més a més. Quan m'han dit passa per aquí i he hagut de tallar la cinta, bueno, clar, és emocionant, tot molt bé, sí. Juan Manuel Álvarez ha estat el primer corredor de tots els inscrits en arribar a la meta, amb un temps de 32 minuts i 34 segons, i curiosament lluint el dorsal número 1.